Me tumbo, me pongo la crema y tomo el sol. Siempre me he puesto cremas, únicamente no me he puesto nada más. Doncs no és suficient. Utilitzar només cremes no evita el risc de desenvolupar melanoma, que és... Un tumor que és responsable del 80% de les morts per càncer de pell. Cada any es diagnostiquen a Espanya 3.200 casos de melanoma, una xifra que s'ha multiplicat per 10 en els darrers 20 anys. La causa? El melanoma és un tumor que s'associa molt a exposició solar intensa i intermitent. Sovint es dona en períodes d'oci, és a dir, sovint ens donen persones que van al cap de setmana a la platja i durant el reste del temps estan tapats. Cada año me quemo 2 o 3 veces. Me he quemado en la espalda, en el culo. A més de crema, s'ha de fer servir... Las gafas de sol y el paraguas y sombrero también para ponerme para el sol. I els més vulnerables, els nens. Una sola cremada solar amb la infància multiplica per 2 el risc de patir melanoma. Pero yo no me pongo crema ninguna. Tenemos nubes y, bueno, ya más o menos hace de filtro. Fals. Els dies ennuvolats la protecció ha de ser la mateixa i s'ha d'utilitzar sempre un factor com a mínim de 30.